Primer de tot, volia comentar-vos per què estem treballant en un nou model per Grafolita. El problema el tenim especialment a Girona, aquí a Lleida encara no tant, és perquè Grafolita, com ja sabeu, ataca les pomeres de Girona. I entre les maneres per provar de controlar-lo es va mirar com funcionava el model fenològic. I les primeres proves que es van fer es va veure que les dues primeres generacions sí que estaven dins la predicció del model. I aquí hem d'añadir que afegir que no és el model bàsic que es fa servir a Ruralcat, sinó que hi vam afegir un 50 graus dia extra per compensar el retard que té Grafolita en el desenvolupament en poma. Tot i així, a partir de la tercera generació, com veiem aquí, ja no enganxa bé el vol, i l'última generació està just al mig, i també el model prediu una cinquena generació que no hi és. Si mirem l'any 2016, que és més dramàtic perquè desapareix totalment la segona generació, que probablement estigui aquí. Per tant, necessitem algunes noves dades per poder actualitzar el model i fer-lo funcionar. Una mica d'introducció dels models, per qui no controlin tant. Els models fenològics treballen amb la durada del desenvolupament i la seva relació amb la temperatura. Com més augmenta la temperatura, més augmenta la velocitat amb què es desenvolupen, i la majoria de models inicials utilitzaven una relació lineal que és gairebé en aquesta zona, una relació gairebé lineal, però, per modelitzar com evolucionen les plagues. Generalment es poden identificar tots els estadis, però la majoria de models treballen amb tot el cicle, no diferencien quin estadi està. I aquests són la majoria de models que tenim actualment al Ruralcat. El model que hem estat treballant amb la meva tesi són models de dinàmica poblacional. En aquests models, a part del desenvolupament, també teníem en compte la mortalitat i l'efecte que té la temperatura sobre la mortalitat. I així ens podem no només estimar quan apareixerà la plaga, sinó amb quin nivell de població apareixerà. Per construir aquest model hem utilitzat un programa que es diu Dimex, que porta molts anys fent-se servir en recerca, i a més el Dimex ens permet modelitzar cada un d'aquests estadis per separat. També permet calcular la diapausa i afegir diapausa al model. Tenim altres avantatges, com podem dividir un estadi entre dos parts, com mascles i femelles. I també podem afegir-hi mètodes de control i una estimació de la reducció de la població que patirà després d'afegir aquest mètode de control. I per últim, també es poden afegir en el model estimacions de costos i beneficis, tant només de la plaga com si apliquem mètodes de control. Per aconseguir crear aquest model, primer vam haver de fer uns assajos de desenvolupament que vam fer a l'estació de Tomàs Badia, a Girona, que analitzàvem el temps de desenvolupament amb diferents varietats de poma i amb diferents condicions. Primer ho vam fer amb cambres en condicions controlades a diferents temperatures, perquè aquest és un pas indispensable per poder crear el model fenològic o de dinàmica poblacional. I també vam fer unes proves a camp per poder validar els resultats que obtinguéssim. Com que molts ja segurament heu vist aquesta diapositiva alguna vegada, i si algú té més interès a veure, saber més coses sobre aquest experiment, demà a les 11 a la sala de graus de l'edifici 1. Ara aniré ràpid a la feina. El que vam trobar amb aquest experiment, bàsicament, era que el desenvolupament era més ràpid a cambra que a camp, la qual cosa ens indica que necessitem més estudis de camp per poder comprovar els resultats. I vam trobar diferències entre les varietats, però variaven entre camp i laboratori. Això ens indica que hi ha algun tipus d'interacció entre el camp que està afectant a quines varietats són més bones per grafolita. Amb la supervivència també vam trobar diferències, però en aquest cas... Ui, perdó. He anat massa ràpid ara. Us explico, torno de començar. Això és el símbol del laboratori. Això són pomes que estaven en el camp, però que havíem tret dels arbres, havíem separat dels arbres, i aquesta és
Aquest símbol és amb pomes que encara estaven enganxades a l'arbre. I per la supervivència anàvem. Aquí no vam trobar diferències entre les condicions de laboratori i les pomes separades dels arbres, però sí que la supervivència era molt menor amb les pomes penjades als arbres. Amb aquests dos tractaments no hi havia diferències entre cap varietat de poma, però en l'arbre sí. O sigui que hi ha alguna cosa en els arbres que afecta la supervivència de les larves de grafolita. A part dels anàlisis de desenvolupament, també vam fer uns estudis de diapausa per poder afegir-la molt, com us he dit. Es van estudiar diferents condicions de temperatures i fotoperiodes en tres poblacions, una de Lleida, una de Girona i una de laboratori, i es va estudiar tant la inducció de diapausa, aquí teniu els primers resultats, com la sortida de diapausa. Bàsicament el que tractem és que les temperatures més normals, a partir dels 14, o sigui, amb menys de 14 hores de llum s'indueix la diapausa. Però si tenim temperatures d'aquestes, són temperatures més baixes, entre 15 i 20 graus, hi ha menys larves que entren en diapausa. També vam repetir l'experiment a camp, encara no tenim els resultats processats, i es van provar afegint larves vives que estaven creixent en diferents èpoques per veure quin dia entraven a diapausa o quina proporció, i després també es van aplicar larves que havíem induït la diapausa en el laboratori per veure el següent any quan sortien. Com tenim el model ara mateix? Aquesta és la situació que teníem fins ara. Una dinàmica poblacional de l'Alt Empordà en diferents anys i, en el fons, són les generacions que prediu el model que hi ha a RuralCat. Amb el que hem fet fins ara, tenim aquestes corbes que prediuen bé els pics on es produeixen, excepte una mica la primera generació, perquè ens falta introduir la diapausa en el model, i també aquí veiem que el nivell de població encara no el tenim del tot correcte, perquè tenim algun problema amb les equacions que fem servir per modelitzar la temperatura que hem d'acabar d'ajustar. I espero que, com a molt tard, al febrer del 2024, tinguem ja el model aquest complet. En aquesta diapositiva volia explicar futures coses que es podien aplicar en el model, però hi ha unes quantes que en grec se me'ls ha carregat. Perquè nosaltres teníem intenció de lligar les prediccions del model al número de captures, però veient el que ha explicat, pot ser més complex del que pensàvem. També volem intentar millorar, ajustar el model a les condicions de Lleida, amb pressa, perquè es pugui utilitzar les dues regions. I un cop tinguem això, el que volem pretendre és saber si en varietats de poma que estan a prop de préssecs poder predir quan les poblacions emigraran cap a les pomes després de la collita. I per últim, una altra cosa que podem afegir en el model que tenim molt interès a fer és tenir en compte les diferents varietats. No utilitzar la mateixa equació per tot, sinó poder tenir cada varietat per separat i en zones on hi ha molta barreja, així ens aconseguiríem tenir una corba de vol més real, de veritat. I l'altra opció és el contrari, en zones on hi ha molt poca variació, poder aportar una corba per a cada tipus de varietat. I fins aquí.